Obrim l'espai del temps amb imatges d'avui de matí mirant cap a Vila, Eivissa, un dia en el que ha creuat una línia de front que ha deixat algunes precipitacions començant precisament aquí a les Pitiuses. Això sí, en general, escassa dels acumulats no han superat els 5 litres per metre quadrat i donant pas a un capvespre de cel destapat, però això sí, amb molt de vent. Els cops han superat els 70-80 km per hora amb molt d'indrets de l'arxipèlag. I precisament a mitjan de matí les precipitacions arribaven a Mallorca, ho feien primerament per la banda del Ponent, avançant cap a la resta de les illes i amb una situació marítima a la costa sud de l'arxipèlag, com podeu veure, moguda. De fet, les zones han superat els 3 a 4 metres, pluges aquí cap al sector del port de Palma, voltant dels 4 a 5 litres per metre quadrat i en cos de vent que, com dèiem, avui, per exemple, a Sa Tolosa, fora de zones poblades, han superat els 120 km per hora. Molt bon vespre avui, aquest dissabte de Sant Jordi ha començat amb algunes precipitacions, però al cap vespre han pogut gaudir d'un temps molt més plàcid, sobretot pel que fa a l'estat del cel, però no pas pel que fa al vent, que com dèiem ha continuat bufant en cots moderats forts i per tant també la situació marítima bastant alterada. L'altra cosa que han notat és que avui la temperatura ha davallat, el termòmetre quedava pràcticament a tot arreu entre els 17 i els 20 graus que han tingut de forma puntual al nord de l'arxipèlag. Com d'en repassam l'evolució d'aquestes precipitacions a través del radar de l'Agència Estatal de Meteorologia, podíem veure com avançaven des de les Pitiuses cap a la resta de les illes, arribaven a mitjan de matí cap a Menorca, fins i tot han tingut una rissaga superior als 60 centímetres cap a punts del port de Ciutadella. Podíem veure també aquesta taca que queda al sud de Mallorca. Es tracta precisament dels esquitxos d'aquest temporal de marítim que reflecteixen també a les imatges del radar. Les precipitacions, com dèiem, si bé han caigut de forma bastant homogènia, bastant general, han estat en general també molt escasses. No han superat els 5 litres per metre quadrat ni a Puigpunyent, també a Sant Antoni de Portmany, cap a punts de Palma, Sencelles, a punts de l'interior de Mallorca, mateixes quantitats pràcticament a les Pitiuses, entre els 4 litres també de Vila, cap a Caladebou, i a Menorca ha estat la banda on manco plegut, només hem acumulat un litre per metre quadrat a Ciutadella i altres bandes de l'illa, però en general en precipitacions, com dèiem, molt febles. Ara bé, el que ha estat protagonista, o ha estat el dematí i ho ha estat el capvespre, ha estat el vent. De fet, un vent que ha bufat en cots moderats forts, ha arribat a superar, com dèiem, aquests 80 km per hora a moltes bandes de l'arxipèlag, per exemple, a Montuïri, també a Porto Coloma, a Banyalbufà, a Inca, en Es Mercadal, a Menorca, ha estat a la dada de 75 km per hora, els afregaven també a Ciutadella, i a Eivissa teníem aquesta dada de 65, per exemple, al Far de la Mola, superaven també els 80 km per hora, i com dèiem, en fora de zones poblades, com per exemple a Sa Tolosa, o punts com Formentor o Sant Salvador, es superaven els 100 km per hora. Això es tradueix en temporal marítim. De fet, les zones han superat els 4 metres, tant a la boia de Mó com també a la boia de Sa Dragonera. I què pensant que farà el vent? Doncs bé, aquestes pròximes hores encara podria bufar en certa intensitat, anirà girant una miqueta cap a Ponent, com podeu veure aquesta pròxima matinada encara en cots superiors als 60 km per hora, demà de matí també en certa intensitat, però a mesura que avanci el dia anirà perdent força, anirà perdent pistonada, i de fet el capvespre de diumenge bufarà més de component sud, més de migjorn, i en general ho farà bastant més fluix, de fet donaran pas a un dilluns, podrien dir que amb el vent bastant encalmat. Tot seguit entram en la previsió, que sembla que començarà plàcida aquesta setmana, però primer fem una ullada a les imatges que ens heu enviat aquest dissabte i que mostren precisament això, aquesta evolució al dematí de cel tapat en temporal marítim des de la costa oest de Mallorca, des de ben dinat, aquestes clarianes que començaven a obrir, els núvols també que tenien ganes de créixer, els ha afectat d'empenta, però tot i així han tingut qualque ruixat dispers, també avui cap vespre dins la mà, tenien precipitacions en forma de tempesta, per exemple, a la península Ibèrica, amb el bessó d'aquest aire fred a les capes altes de l'atmosfera, com podeu veure, temporal marítim cap a la badia de Palma, també fantàstica aquesta imatge des del port d'Andratx, i aquesta imatge d'en Joan Dols precisament és d'Eivissa. Aquesta fotografia aèria d'avui, hora baixa, també situació marítima alterada a Menorca amb el cel radiant, avui hora baixa des de la costa de Son Bou, també el dic de l'oest, aquest temporal marítim emmarcat, que com dèiem venia exposat en aquest vent de llebeig, avui protagonista en cots superiors als 80 km per hora. Acabarem amb aquestes imatges avui de Menorca.
I veiem ara, precisament, el pas d'aquesta línia de front a través de les imatges del Meteosat, com podeu veure anar creuant d'oest a est les Illes Balears i també a la part davantera veiem tota aquesta càrrega de pols en suspensió, aquesta llengua, que en aquesta ocasió no ens ha afectat, s'ha desplaçat cap al sector de Còrsega i Sardenya i ara cap a la península itàlica. El vessó d'aquest aire fred a les capes altes de l'atmosfera el tenim cap al golf de Biscaia i també, com dèiem, amb aquestes tempestes que anaven generant a l'interior de la península ibèrica. A curt termini, demà sembla que tindrem un temps molt més tranquil, tindrem anticicló, les isòbares, com podreu veure, et separen bastant, el que ens indica que la intensitat del vent també anirà perdent força i donarà pas un temps molt més tranquil. La línia de front ja es fa molt enfora, podem veure per l'Atlàntic el preludi d'una altra àrea de baixes pressions, d'una borrasca, també tindrà una miqueta d'aire fred acompanyat a les capes altes de l'atmosfera, que indirectament a partir de dimecres sí que sembla que podria deixar un temps una miqueta més mogut. Dimarts també tens molt tranquil, anticicló com a protagonista, per tant, en general, ambient bastant assolellat, amb permís d'alguns núvols alts i també qualque nivolet d'evolució. Tot d'una, entrem en detall, però com dèiem, a curt termini, el que hem de xerrar demà és un temps molt tranquil per tancar la setmana, un diumenge plàcid de sol, pràcticament durant tot el dia a les Pitiuses, en qualque nivolet baix molt puntual. També aquestes màximes que podrien pujar una miqueta, fins i tot tocar els 22 graus, vent de component oest, al vespre anirà perdent, com dèiem, força i podria bufar una miqueta més del sud. I encara, això sí, en temporal marítim, les zones continuaran tocant els 3 metres d'altura, sobretot durant el dematí, de matinada. A partir de mitjan dia sí que sembla que tindrem una situació marítima més tranquil·la. Mateixa situació a Mallorca, de 20 a 22 graus, puntualment els 23, qualque nivolet puntual, però en general el predomini del sol amb una situació marítima encara moguda en aquesta zona. I a Menorca, doncs bé, 3/4 del mateix. Temps tranquil, com no inventa el dematí encara en certa intensitat, però aquí serà la banda on bufarà amb manco força. Temperatures una miqueta més altes a la banda de llevant de l'illa. Per dilluns no canvia gaire la situació, però sí que sembla que tindrem una miqueta d'embat. El vent predominant perd intensitat, per tant deixarà que es formin aquestes brises durant les hores centrals del dia cap a les badies. Això podria provocar el creixement d'algunes ennigulades encara amb una mica d'aire fred a les capes altes de l'atmosfera, no pensant que tinguin gaire empenta com per arribar a deixar precipitació, però sí que podrien tenir alguns núvols d'evolució diurna, sobretot a punt de l'interior de Mallorca. Qualque boira també primera al dematí, però també xerrarien de moltes estones de sol. A sol a Menorca, amb una situació marítima com podeu veure ja a tot arreu molt plàcida, el vent bufarà molt fluix i mateixa situació a les Pitiuses, en qualque núvolet residual durant les hores centrals de la jornada, qualque boireta, però en general amb predomini del sol. I pel que fa a l'abans de la setmana, doncs bé, allò que vos comentàvem, sembla que en vistes a dimarts podríem veure també el pas de qualque nivolal, que sí que sembla seria una miqueta més present a partir del capvespre, boires a primeres hores del dematí que s'aniran desfent, temperatures que no canviaran gaire, ja xerrarien de valors propers als 23-24 graus a moltes bandes. Dimecres aquests núvols aniran guanyant presència, aquests núvols prims, després a darrera hora del dia fins i tot no descartant qualque brusquet entrant cap a les Pitiuses i precisament són preludi del que sembla tindrem un canvi de temps durant la segona meitat de la setmana amb l'arribada d'algunes precipitacions, sembla de moment preferentment cap a punts del mitjó de Mallorca i també cap a les Pitiuses, no tant a la resta, amb una petita davallada de les temperatures. No esperant grans precipitacions, però sí que podríem veure ploure, com dèiem, a partir de dijous. De moment i a curt termini, ja ho dèiem, demà el vent anirà perdent intensitat i en general xerrant d'un diumenge de sol. Nosaltres aquí ho deixem, que acabo de passar un molt bon vespre.